Dit això que aquest tracte entre compositor i intèrpret a moltes voltes es perd, i és una llàstima perquè aprofitar-nos d'un compositor en vida per a que ens diga com s'ha fet aquesta peça, en què es va inspirar, en què es va enganyar, és molt important per a tu interpretar de la millor forma possible cada peça. Per a mi la música és una forma de viure, és una forma d'expressar-se. Crec que un compositor ha de saber nadar en tots els estils que puga tindre el seu abast, perquè el concretar-se en un estil és limitar-se la seva capacitat. Quin creu que és el futur d'aquest art, de la música? I després, jo no concebisc això de que jo solte el rotllo i després m'anem tots a casa, doncs no. Jo preferís que anem dialogant un poc, perquè potser li dic alguna cosa i no vos pareix bé. Per exemple, vostè, em podria dir per a vostè què és la música? La part important també de l'educació en concret de tots. Pues és que és... Jo estaria un poc entre la definició que has dit tu, que és el concepte teòric de la música, supos que és innegable que és matemàtic, però jo crec que és més la lluita entre el fet de les matemàtiques que sustenten l'estructura, diguem, i el significat que li vols donar, que està basat en el sentimentalisme del músic, de l'intèrpret o del compositor. Per a tu la música és el sentiment. La música té molt de futur, però no sols futur en la sala de concerts, sinó futur en tot. O sigui, la vida és música, perquè tu vas a un supermercat i tens música, tu vas a una boda i tens música, tu vas a una verbena i tens música. Entonces, la vida és música i la música és vida. Entonces, la música té molt de futur. El que passa és que hem d'oblidar d'aixòs prejudicis que tenim els músics mateixa i fer pedagogia internament per a fer que aquesta música que nosaltres amem i volem tant arribi a més públic i que ens comprenguen, perquè al final el que passa és que perdem aquesta comprensió. Això no és res, això és un paper blanc amb coses negres. Entens? Entonces, què és el que li dona vida a la música? Això és molt important. Aquesta pregunta crec que jo per mi és molt important. Què és el que li dona vida? L'intèrpret. A qui li dona la vida a això després? Pues al quintet, no? Per cert, fantàsticament. Jo crec que n'hi ha gent d'edat jove, però que té una mentalitat molt vella. I n'hi ha gent amb molts anys, però que té una mentalitat molt jove. Doncs jo em quedo en la mentalitat jove, en buscar aquesta màgia que hi ha en la música. Al final i al cap és buscar allò que n'hi ha darrere de les notes. Tornant a el que m'has preguntat, gent amb mentalitat jove que vulgui innovar, que vulgui enganxar i que vulgui enamorar en la música. És crec més per a banda, perquè és d'on provinc, o sigui, el 52% de les societats musicals de les bandes de tota Espanya estan en la província de València. Entonces, jo el món que jo visc és la banda, però sí que és de veres que hi ha que composar per a tot. Lo important és que la música arribi al públic, que la música arribi a la societat, més que la formació que la duguen. Sí, per això les orquestres han d'estar al dia, les bandes han d'estar en dia, han de fer programacions per a professionalitzar i per a dur un missatge en coherència de la música, ¿vale? No ha de tancar-se a res.
sigui que sí que tenim un nivell molt gran dels nostres músics i inclús intèrprets estan copant orquestres de gran nivell. La setmana passada un músic espanyol va entrar com a solista en la Covent Garden, que està considerada la millor orquestra del món. I què van fer? Els xiquets de la banda van fer una història cada un i triaron una guanyadora, i de la guanyadora mira el món de la música. Entonces, esta peça la vas fer per a la banda infantil i després, en el CUDI on treballo jo, em van dir, ai, hi ha coses al final que canten, però és una història que va fer la xiqueta, Clàudia Anglada. Podries ampliar-la i fer-la per a cor i banda? Hi havia una vegada una xiqueta anomenada Mila que des de ben xicoteta li encantava la música. Això no semblava gens estrany, ja que el seu nom eren dues notes musicals, Mi i La. Als 8 anys, el seu pare Enric l'apuntà a l'escola de música del seu poble, fet que la va alegrar moltíssim, perquè allò era el que havia estat esperant des de ben menudeta. Jo intento interpretar, perquè tocar és algo que podria fer un robot. Un ordenador, toco. Interpretar significa donar-li vida, donar-li passió, donar-li emoció. Entonces, interpretar és viure la música, interpretar és transmetre. Entonces, jo, per supost, el meu objectiu sempre és interpretar i que m'interpreten.